Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou Express amb història japonesa. Avui parlarem d'un joc de taula que és una cosa que no entrava en absolut en els meus plans, però és que l'altre dia em van regalar aquest Sekigahara, la unificació de Japó, i he pensat que podria ser un tema interessant i sobretot molt original per un Express. El joc me l'ha regalat la pròpia empresa que el comercialitza, Devir. És Devir o Devir? Que jo ja tenia alguns jocs seus perquè m'agraden bastant, els jocs de taula, i l'altre dia, a partir d'un fil que vaig fer a Twitter on comentava alguna cosa de la batalla de Sekigahara, doncs es van posar en contacte amb mi per dir-me que m'enviaven aquest joc a veure què em semblava. Així que per començar, moltes gràcies a la gent de Devir. Normalment rebo llibres, és la primera vegada que em regalen així un joc de taula, però bé, cap problema, estic encantat. Però compte, com ja vaig dir amb un altre Express en el qual et parlava d'un llibre que m'havia regalat una editorial, que se'm regalin llibres, o en aquest cas un joc de taula, no implica primer que em digui res públicament, o que faci una review, o que si faig una review sigui per parlar-ne favorablement. Encara que si no n'he de parlar favorablement, doncs millor no comento res. En aquest cas és senzillament que crec que és un joc que és molt divertit i que té una connexió directa amb la història japonesa, així que he pensat que podria estar bé ensenyar-vos-el. De què va aquest Sekigahara? Doncs és un wargame, un d'aquests jocs en el que el tauler acostuma a ser un mapa i on has de guanyar la partida mitjançant estratègia. Jo la veritat és que no entenc gaire del tema. Aquest ha estat el meu primer wargame, a no ser que considerem com un wargame també el Risk o l'Estratego. Si tampoc en sabeu gaire de wargames, no us preocupeu, perquè aquest Sekigahara, pel que he vist, està considerat un wargame d'iniciació. A veure, jo hi vaig jugar fa uns dies i la veritat és que, malgrat ser d'iniciació, ens vam estar una bona estona llegint i assimilant les normes. Però bé, tampoc res gaire complicat i a més, durant la partida tens aquesta làmina on se t'expliquen una mica les normes principals que et faran falta mentre vas jugant. I segons sembla, els wargames ja no d'iniciació són bastant més complicats i tenen moltes més normes. Aquest Sekigahara tracta de, òbviament, la batalla de Sekigahara de l'any 1600, que va enfrontar a l'exèrcit anomenat de l'Est, el del famosíssim Tokugawa Ieyasu, contra l'exèrcit de l'Oest, el del no tan famós Ishida Mitsunari. Un Ishida Mitsunari que representava, per dir-ho així, el govern legítim del moment. Després de la mort de Toyotomi Hideyoshi, aquest bàndol era el que representava el seu hereu, Toyotomi Hideyori, que en aquell moment era només un nen. Tot això explicat així de manera molt resumida. I parlant d'això, una cosa que em va sorprendre molt gratament va ser que en el llibret on t'expliquen les normes també hi ha unes quantes pàgines dedicades a explicar-te aquest context històric. Un context històric que, d'altra banda, tampoc és imprescindible conèixer-lo per poder jugar i gaudir d'aquest Sekigahara, però bé, sempre és d'agrair que hi sigui, perquè ja que està basat en fets reals, doncs no està de més que t'expliquen una mica aquests fets. I en aquest aspecte, en aquesta explicació que ve al joc, hi ha petites errades aquí i allà. Ja li comentaré a la gent de Devir, que suposo que també per això me l'han regalat, però no són tampoc res gaire important, són detallets aquí i allà. I tornant al joc, doncs tenint en compte que és un joc per dos jugadors, doncs ja us ho podeu imaginar, un dels dos jugadors porta l'exèrcit de Tokugawa i l'altre l'exèrcit d'Ishida. I juguem amb uns petits blocs que representen cadascun d'ells grups de 5.000 soldats, de color negre els de Tokugawa i de color daurat els d'Ishida. A més, porten emblemes d'alguns dels diferents clans que conformaven aquests dos exèrcits i també tenen altres indicadors, com ara batallons d'arcabussers o de cavalleria. A més, cada jugador veu les peces de l'altre jugador només pel costat en el que no tenen tots aquests emblemes, així que jugues una mica a cegues, perquè només s'ensenyen aquests emblemes en les batalles, que és també on entren en joc les cartes que vas robant. Per cert, em vaig passar una bona estona posant enganxines a ni més ni menys que 98 petits blocs de fusta. Una cosa que em va agradar bastant és que és un joc de bàndols asimètrics. És a dir, cadascun dels dos exèrcits compta amb alguns avantatges diferents i també tenen uns objectius diferents per guanyar la partida. No és que siguin completament diferents, però prou com perquè això no siguin uns escacs. M'ha semblat una cosa bastant original, encara que potser és del tot habitual en els wargames, que ja us dic que no són la meva especialitat. La batalla dura 7 torns, que es corresponen a les 7 setmanes que va durar aquesta campanya, i es pot guanyar o bé de cop, és a dir, aconseguint un dels objectius directes que té cada bàndol, o bé, si ningú aconsegueix cap d'aquests objectius, a l'acabar els torns, doncs es fa un recompte de les zones de recursos que controla cada jugador.
Jo només he jugat una vegada, però diria que el més habitual deu ser guanyar així, de la segona forma, fent recompte, després d'acabar els 7 torns, perquè em sembla que per aconseguir un dels objectius directes, o bé un dels dos jugadors ha de ser molt bo, o l'altre ha de ser molt dolent, o les dues coses al mateix temps. I d'altra banda, em va semblar que el factor sort juga un paper bastant important, perquè les cartes que robes de forma aleatòria determinen molt com et va en les batalles. I clar, les batalles són una cosa, òbviament, fonamental. En la partida que vaig jugar jo, doncs vam esgotar els 7 torns i va caldre això, comptar les zones de recursos de cada jugador i vaig perdre. Em consola una mica pensar que m'havia tocat el bàndol de Tokugawa a sorts, així que va guanyar Ishida, que encara que ell personalment no m'entusiasma gaire, però jo hauria preferit que hagués guanyat ell a Sekigahara perquè sóc més de l'equip Toyotomi que no pas de l'equip Tokugawa. Però bé, que vaig perdre. En la meva defensa puc dir que era el meu primer wargame i la veritat és que vaig trigar bastant en entendre, en agafar-li una mica el tema, el truc, a com funcionava el joc. Així que durant els primers 4 torns vaig estar jugant una mica sense estratègia, una mica cegues, provant coses, i però quan vaig començar a entendre una mica la mecànica i vaig poder pensar una estratègia, que a mi em semblava genial, per cert, doncs ja no em va donar temps, no la vaig poder acabar i el meu objectiu, que consistia en eliminar a Ishida, doncs se'n va escapar. Vam haver d'anar al recompte i vaig perdre perquè jo no acostumo a jugar de manera conservadora i si sé que hi ha una manera directa de guanyar la partida, doncs m'hi llenço sense tenir un pla B. És una mica o tot o res, i va ser res. També en la meva defensa, i sé que m'estic excusant molt, he de dir que el meu contrincant sí que havia jugat abans a altres wargames. I si veu això, segur que li encanten les meves excuses de perdedor. La veritat és que, malgrat perdre, em vaig quedar amb moltes ganes de jugar més cops a Sekigahara i segur que acaben moltes més partides. Com a jugador, em va semblar un molt bon joc, és molt divertit quan entens com s'hi juga. Com a historiador em va semblar molt interessant i tan ajustat a la realitat històrica com entenc que pot ser amb un joc de taula. De fet, hi ha fins i tot possibles canvis de bàndol de les tropes, que és el que va definir al final la batalla de Sekigahara. Llavors, molt bé, aprovat. En definitiva, que us el recomano. I res més, avui ho deixem aquí. Us recordo que dedicaré alguns expressos a respondre a preguntes que em deixeu o bé als comentaris dels vídeos o com sigui. De moment en tinc 3 o 4, així que m'esperaré una mica a juntar unes quantes més per dedicar un express a respondre-les. I allò de sempre, que si us ha interessat el vídeo, doncs que el compartiu amb altra gent, que deixeu un like, que deixeu un comentari, que us subscrigueu al canal, etc etc. Ens veiem molt aviat. Fins llavors, cuideu-vos, que vagi bé!